Els microorganismes són els organismes més abundants que n'hi ha a la Terra. S'estima que n'hi ha 300.000 milions de trilions d'organismes procariotes al nostre planeta, entre els quals podem trobar tant els bacteris com a les arquees. Però el que és encara més sorprenent que el número de microorganismes que hi podrem trobar és que la gran majoria d'ells no poden ser cultivats en un laboratori. Això vol dir que fins que no es van desenvolupar les tècniques de seqüenciació massiva de l'ADN, no vam tindre evidència científica de la seva existència. La bioprospecció és la búsqueda de microorganismes que puguen tindre activitats útils per a nosaltres des del punt de vista de la biotecnologia, com ara la degradació de compostos contaminants o l'elaboració de productes d'alimentació com ara el pa, la cervesa o productes làctics. Els microorganismes poden viure per tot arreu, en tot tipus d'ambient, fins i tot en els més extrems, i són aquests extremòfils els que són de més utilitat per a la biotecnologia. De fet, n'hi ha un mantra en ecologia microbiana que diu que tot és per tot arreu, però és l'ambient qui selecciona qui pot viure en cada ambient. Tot i que n'hi ha moltes discussions al voltant d'esta afirmació, n'hi ha resultats que fan temptadora aquesta idea. En el Laboratori de Biotecnologia i Biologia Sintètica ens dediquem a la recerca de microorganismes en ambients que siguin poc explorats, exòtics i, a ser possible, extrems, i estudiem qui viu i per què viu en aquest ambient. En els últims anys ens hem dedicat a l'estudi dels microorganismes que viuen en ambients sotmesos a elevada insolació, com ara les plaques solars. Les plaques solars són un ambient molt particular perquè són totalment artificials i són superfícies de vidre inertes. Per la seva funció, estan orientades cap al Sol per tal d'obtindre la major radiació i captar la major radiació solar possible. I en l'estiu poden arribar fins als 50 graus. A més, tenen una capacitat mínima de retenció d'aigua, el que fa que les condicions a les que estan sotmeses els microorganismes que allí viuen siguin molt paregudes a les que podríem trobar en un desert. De fet, l'estudi del microbioma de les plaques solars va revelar que els taxons més abundants eren gèneres bacterians com ara Deinococcus, Sphingomonas, Hymenobacter o Novosphingodium, bacteris que típicament s'havien aïllat de deserts o de zones polars. Però què tenen en comú els deserts i les zones polars com per a compartir taxons abundants de bacteris? Doncs és la radiació el que pareix ser el factor més important a l'hora de modelitzar aquestes comunitats bacterianes. Però no només vam estudiar les plaques solars ací a la ciutat de València, sinó també vam tindre oportunitat d'estudiar les comunitats bacterianes que existien a panells solars dels pols nord i sud, en concret en les plaques solars de la ciutat de Tromsø a Noruega i en les illes de Livingston i Deception en el continent antàrtic. L'estudi d'aquestes plaques solars va confirmar les nostres hipòtesis, i és que els taxons més abundants també eren pareguts als que havíem trobat a les plaques de València, sent Sphingomonas i Hymenobacter els taxons més abundants. Enguany, un equip de 4 expedicionaris espanyols s'han endinsat en la primera campanya antàrtida inexplorada i han fet una ruta triangular pel mig del continent antàrtic que mai no s'havia fet abans per mitjans no mecanitzats. Estos exploradors han anat amb un trineu de vent, dotat també amb plaques solars, pel mig del continent i han dut a terme 10 projectes científics de tot el món. La nostra universitat ha tingut l'oportunitat de demanar-los que agafen mostres de les plaques solars que han viatjat durant un mes pel mig del continent gelat. I encara estem analitzant els resultats per a comparar-los amb els de les plaques solars tant de València com dels pols nord i sud. Però, com deia abans, la bioprospecció és la recerca de microorganismes que puguen tindre una activitat interessant per a nosaltres des del punt de vista de la biotecnologia. Què és el que tenen d'interessant els bacteris que viuen a les plaques solars? Com les vam cultivar per primera vegada, vam veure que tenien colors molt vistosos i molt semblants al d'algunes fruites i verdures. Per exemple, roig, taronja o rosa, com ara les tomàquets, les carlotes o els fruits rojos. Estos pigments es deuen a la presència de carotenoids i altres pigments que se sap que tenen activitat antioxidant. I és que un dels efectes que té la radiació en els nostres organismes és la generació d'espècies reactives d'oxigen, que generalment es generen de manera natural als nostres cossos, però que el nostre cos ha de mantindre en unes concentracions adequades per tal que no causen cap patologia. En els últims anys ha crescut l'interès per l'estudi dels antioxidants
perquè s'ha vist que l'estrès oxidatiu juga un paper molt important en el desenvolupament d'enfermetats com ara alguns tipus de càncer, l'Alzheimer o el Parkinson. Podríeu imaginar-vos menjant bacteris per les activitats antioxidants que puguen tindre? No sabem si això podrà passar en un futur. El que sí sabem és que ens hem d'estimar més als bacteris del que fem ara, perquè ens poden oferir moltes activitats interessants de les quals traure benefici.